El dissabte 20 de novembre es va celebrar al Macelles la 26a edició de la Nit de la Sardana, una nit que va comptar amb la participació de nombrosos sardanistes d'arreu del territori i també amb la participació dels representants de les institucions i identitats sardanistes. Amb ells vam conversar i els vam escoltar. Recollim en breus clips de vídeo tot el que ens van dir i ens van comentar. Escoltem-los. I acabem la nit de la Sardana 2021 al Macelles parlant amb el paent cap de la paeria Balaguer, el senyor Jordi Ignasi Vidal. Bona nit, senyor Vidal. Molt bona nit. Balaguer, centre del sardanisme el 2022. Com se prepara tot? Doncs amb molta il·lusió, ens tocava el 2021, però no va poder fer-se el 2020 Sant Feliu de Guíxols i totes les ciutats que anem a darrere vam decidir ajornar un any. Per tant, en aquest cas Balaguer ens toca el 22, confiem que ja hagi superat tot el tema pandèmia i per tant que tots els actes se puguin fer amb tota la normalitat, no? Perquè també això ja ens cal a tots plegats, no? I per tant ja està treballant des de l'associació amb molta il·lusió, buscant ficar els calendaris, les dates, que siguin coses que realment puguin engrescar la gent, no només a la gent de Balaguer, sinó a la gent sardanista i a la gent d'altres llocs, per tant, amb moltíssimes ganes. De moment el que s'anà publicant sembla és molt engrescador per a la gent de la Sardana, no? El que van publicar el dia de la presentació amb la Copla Sant Jordi, la copla més potent. L'agenda depararà moltes sorpreses, no avancem res, sí que la volen presentar aviat, però... Intentarem no avançar gaires coses, però sí que és veritat que hem intentat buscar coses molt estrella que realment puguin ser un punt d'atenció, no? Sabem que moltes vegades hi ha moltíssima gent, sobretot hi ha gent més propera a les comarques de Girona i Barcelona que Balaguer, els hi pot caure una mica lluny i per tant l'única manera és programant coses que realment hagin de dir s'hi ha d'anar, per tant farem aquestes coses per poder ser el màxim de gent possible. Moltes gràcies, senyor Vidal. Esperem veure'ns a Balaguer moltes vegades. Gràcies. Perfecte, moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies. La Federació Sardanista de les Comarques de Lleida, amb l'aprovació de les sectorials que la componen, han decidit atorgar el Premi Sardà de Lleida 2021 a un projecte ambiciós i alhora engrescador, a un projecte que tornarà a situar les terres lleidatanes en l'epicentre del món sardanista. Un programa que s'estendrà al llarg d'un any liderat per una institució municipal i amb el suport d'una entitat de nova creació. Conjuntament amb la institució guardonada, volem fer extensiu el premi a les entitats de la població que, durant el lluny de conformar-se amb la seva activitat quotidiana, han tingut la valentia de postular-se per a convertir-nos durant un any en el gran aparador del sardanisme de tot el territori català. Un premi per a una institució, associacions i entitats a punt d'assumir el gran repte de ser la capital de la Sardana 2022. Per tot això, el Premi Sardà Lleida 2021 és per la paeria de Balaguer. Bona nit a tothom. Com podeu suposar, estem molt contents, molt satisfets i encarem amb molta il·lusió el repte de ser la capital de la Sardana de l'any 2022. En principi ens tocava l'any 2021, però com que el del 2020, malauradament, que era Sant Feliu de Guíxols, no va poder fer res, els que anàvem a darrere, que a darrere nostre va Sant Cugat, vam decidir també ajornar un any, de tal manera que Sant Feliu de Guíxols tingués la possibilitat de fer-ho. Per tant, el que hem fet és agafar aquest repte, ara hem dit si érem molt valents, tan valents com l'Ajuntament d'Almacelles, de voler també ser la nit, o tots vosaltres, per mantindre aquesta tradició. Per tant, el que hem de fer és empènyer, tirar endavant, i tenim tres objectius. Un objectiu, evidentment, és a nivell local, és fer que la sardana tingui molta vida a nivell de la ciutat. N'hi ha un altre que és a nivell d'obertura. En certa manera, el que volem també és treure una miqueta la sardana de la zona com fora i portar-la amb altres col·lectius. Per tant, juntament amb l'associació que s'ha creat, que pel president és el Jaume Marvà, el que buscarem és un tipus d'espectacles i un tipus d'activitats que el que facin és implicar moltíssima més gent al món de la sardana, gent que potser fins ara no n'eren prou sensibles. I la tercera, evidentment, és
és que a Ponent siguem capital de la cultura catalana en aquest cas, i que pugueu vindre, evidentment, tota la gent d'Almacelles, tota la gent sardanista de Ponent i tota la gent de Catalunya i d'arreu d'on vulguin vindre a veure tot el que es farà a nivell de la ciutat. Per tant, quedeu tots convidats i convidades, i l'any que ve serà un any molt especial en què, a més, nosaltres farem la nit de la sardana. En aquest cas sé que l'Ajuntament d'Almacelles ho volia ser el 20 i han hagut d'esperar el 21. Confiem que a hores d'ara tot el tema pandèmic vagi cap a més bé i que totes les activitats es puguin fer i puguem gaudir-ho. I sobretot un agraïment especial a tota aquella gent que, malgrat l'any pràcticament d'aturada, ha anat mantenint a nivell de cultura popular de tots els seus àmbits, especialment de la sardana, tota aquesta brasa viva perquè pugui després tornar a encendre's la foguera, que és el que volem. Per tant, moltes gràcies pel premi, gràcies a l'Ajuntament d'Almacelles també per la delicadesa d'haver-ho anunciat i poder ser nosaltres els següents, i a tots vosaltres molt bon sopar i que acabeu de passar una molt bona nit. Gràcies.